En aquest ben dit, presentem una tria de 10 de les qüestions de sintaxi que són més rellevants i freqüents, de manera que, si les dominem, millorarem molt la qualitat lingüística. En ben dit, tenim a disposició un o més vídeos en què les expliquem amb la mínima gramàtica i un bon grapat d'exemples. Tot seguit, identifiquem la construcció amb una frase i donem el nom del ben dit en què s'aborda. Com comprovarem, el títol de cada vídeo sovint exemplifica la construcció. 1. Quan s'usa la preposició a i quan en per a indicar localització? Mira el vídeo a València, al carrer de la Nau, en un racó històric. 2. Es diu és un llibre en el que trobaràs respostes o en què trobaràs respostes. Per al relatiu què o el qual després de preposició, mira uns vídeos amb què aprendràs gramàtica en un minut i la teoria segons la qual les espècies evolucionen. 3. En tinc molts, però en vull més. I d'això ara en parlarem. Tens dubtes de quan s'utilitza el pronom en? Informa-te'n en els dos ben dit referits a aquest pronom. 4. T'agrada la mar i hi vas sempre que pots? I veus un moviment infinit i hi trobes pau? O no hi creus gens en tota aquesta visió idíl·lica? Si vols dominar els usos fonamentals del pronom i, mira els dos vídeos corresponents. 5. De jove, llegia Marx, admirava Lenin i odiava els burgesos. El complement directe va sense la preposició a, llevat de poques excepcions. Tal com expliquem en el vídeo, el franquisme va afusellar el rector Peset. 6. Alerta amb el gerundi, que no indica posterioritat, de manera que ningú no va estudiar medicina graduant-se l'any 1954, sinó que va estudiar medicina i es va graduar l'any 1954. Com aclarim, en el ben dit, no es pot estudiar graduant-se. 7. Les obligacions són poc agradables, però ja que cal complir-les, almenys hem d'expressar-les bé. Ni hi ha que fer res, ni tenim que fer res que siga complicat, com comprovarem en el ben dit dedicat a les fórmules d'obligació. 8. Diem informem d'un retard de 20 minuts, però informem que hi ha un retard i no informem de que hi ha un retard. Si vols saber quan es produeix l'anomenada caiguda de la preposició davant de la conjunció que, mira els vídeos de ben dit, som conscients que ací no va la preposició de i tenim la convicció que la gramàtica s'entendrà. 9. No hi ha, ni hi ha hagut, ni hi hauria d'haver dificultats insuperables en l'ús d'haver-hi. Almenys en els registres formals, haver-hi ha d'anar en singular i sempre amb vi. Pots repassar on el ben dit sempre hi ha i hi ha d'haver el pronom i. 10. L'anomenat lo neutre usat en la parla col·loquial no és normatiu. Per tant, en compte de pensar que això és lo més difícil, mira els vídeos referits al lo neutre i aprèn a utilitzar les solucions adequades. Ben dit, t'ho posa ben fàcil per a dir-ho ben dit.